Aquest llibre aporta uns testimonis excepcionals de la vida a la rereguarda republicana, als diaris de les bibliotecàries de Sitges, el Vendrell i Vilafranca. L'autora ens destacava per què ha utilitzat aquests 3 dietaris. Perquè són les 3 que sent de la xarxa tenen el diari que a mi em permet treballar. I aleshores coincideixen en que volen que la biblioteca sigui un lloc de calma, de tranquil·litat, que es mantingui la vida tan normal com sigui possible enmig del caos. I d'aquesta manera continuar estimulant la lectura, la convivència, etc. Montserrat Comas destaca que les biblioteques de la República van ser uns espais de refugi per moltes persones. Eren els refugis de totes les persones que es van veure implicades a la guerra. Primer els de la mateixa població, però a mesura que arriben els refugiats hi van. Després venen els soldats i ferits que també hi van. I es veu tot aquest procés com a la biblioteca hi troben un lloc on saber el poble on està amagat, on al front el marit d'una senyora del poble, o bé un refugiat que no sap llegir i li demana que li ensenyi. El llibre serveix per donar a conèixer la important tasca desenvolupada durant la Guerra Civil pel Servei de Biblioteques Populars i molt especialment les biblioteques al front, i recuperar els dietaris que les bibliotecàries duien i que permeten seguir els esdeveniments de la Guerra Civil a la rereguarda.